Com recordaran, el mes passat vam ja estar parlant de la taxa turística, parlant d'una moció que es va presentar. Ja vam explicar que aquests diners que recapten, una part d'aquests diners retornen als ajuntaments. Fins aquest any era el 30% i, com bé saben, a partir d'aquest any serà el 50%. Amb la voluntat de que aquests diners tinguin impacte en la millora del territori i també en la competitivitat del sector turístic, el que marca el reglament de la llei és que la recaptació dels municipis que no arribi als 6.000 euros a l'any es traspassen als consells comarcals i la recaptació dels municipis que superin els 6.000 euros anuals es traspassen als mateixos ajuntaments. Des del principi de la taxa, des dels inicis, sempre Olot i Montagut han estat dos municipis que han superat la quantitat de 6.000 euros. El 2014 s'hi va afegir Santa Pau, el 2015 s'hi va afegir la Vall de Bianya i el 2016 s'hi va afegir la Vall d'en Bas. La resta de municipis, la recaptació dels 16 municipis restants, es traspassa des de la Generalitat al Consell Comarcal. L'any 2013 a la Garrotxa hi va haver un acord del Consell d'Alcaldes per concentrar tota aquesta recaptació en l'estratègia que està fent l'Associació Turisme Garrotxa, que començava a aglutinar tot el sector públic i tot el sector privat. Aquest acord era un acord informal i amb la voluntat de donar-li més formalitat i sobretot també de facilitar totes les justificacions que s'han de fer cada any, doncs es proposa signar aquest conveni entre l'Ajuntament d'Olot i el Consell, que bàsicament té dos acords. El primer és que ens comprometem com a Ajuntament a transferir aquesta taxa cada any i el segon és que ens comprometem a fer-ho pels propers 4 anys amb una pròrroga de 4 anys més. En aquests darrers anys, des del 2012 fins al 2016, a la Garrotxa la taxa ha recaptat uns 360.000 euros i el 30% és el que s'ha retornat al Consell o als diferents ajuntaments. I llavors aquests recursos s'han gestionat a partir dels projectes que es pacten en la taula de l'Associació Turisme Garrotxa. Bàsicament s'han dedicat a dos grans temes. El primer, que és el que s'emporta bona part de recursos, és en el manteniment de la xarxa de senders itinerània, que a més és un projecte que passa la xarxa aquesta per molts municipis de la comarca i semblava que era un projecte que beneficiava a molts territoris de la comarca. I el segon projecte, o projectes en què s'han destinat també recursos de la taxa, ha estat en millorar tot el que és la qualitat de la informació que es dona a tots els visitants. I aquí s'han fet millores a la web, s'han fet formació als treballadors que estan a les diferents oficines de turisme, s'han fet edicions noves de programes turístics, etc. etc. Per acabar, crec que és bo que es posi en relleu el bon consens que hi ha a la comarca entre ajuntaments, també entre el sector públic i el sector privat, per decidir les polítiques de promoció turística de forma conjunta, i cal posar-ho perquè no tots els territoris de Catalunya és així. En molts casos, cada ajuntament, un cop rep els diners, decideix què fer-ne i fa promoció turística individual, i aquí doncs, tots els alcaldes des del 2013 es van posar d'acord en fer un consens en les accions i sobretot també fer-ho amb el sector privat, que és qui acaba recaptant aquesta taxa, i per tant, com es diu tradicionalment, quan se suma doncs es multipliquen, i en aquest cas doncs és evident que tots junts aconseguim millors resultats. Les finalitats i els objectius que fins ara ha tingut aquesta taxa i l'acord aquest dels municipis de la comarca, estic d'acord. La petita observació seria que, si no he entès malament, la durada era de 4 anys prorrogables. Llavors, a mi em sembla que el més just seria, per fer-ho coincidir amb els mandats dels equips de govern, de manera que qui pugui venir d'aquí a 2 anys no estigui, diguéssim, ja condicionat per aquest acord, i així sí que vindrien ja de 4 en 4. I em sembla que si continua sent una bona feina no hi haurà cap problema, però em semblaria millor fer-ho d'aquesta manera. Estem d'acord en moltes dels arguments que ha exposat el senyor regidor, però nosaltres ens abstindrem en aquest punt perquè pensem que els diners recaptats de la taxa turística no només han d'anar destinats estrictament a la promoció.